people laugh, some people cry, some people live, some people die. Bé, l'Educa Esport és una de les activitats que des de l'Ajuntament agafem amb més il·lusió. La veritat és que treballar amb nens i nenes que segurament doncs, tenen un espai a través de l'Educa Esport, no només per practicar una activitat física, que evidentment l'han de practicar, com és el futbol, sinó que a través d'aquesta activitat física i a través d'aquest joc, el que se'ls intenta és precisament inculcar-los tota una sèrie de valors i de principis educatius que difícilment per la seva situació de vegades doncs, tenen l'oportunitat de gaudir. Just look into my eyes, 'cause the heart never lies. Hola, Bordete, el que més m'agrada de jugar a futbol és ser porter. L'Educa Esport consisteix en passar-ho bé, a part de passar-ho bé, treure bones notes. Ens donen un trimestre de màgia i si les notes van en pitjor tindrà que fer un pensament i treure'ns del futbol. Ahí dintre la ciutat hi ha determinats grups de persones, en aquest cas de nens i nenes, que tenen les seves dificultats a vegades de poder arribar a practicar l'esport i lògicament una de les nostres eines és afavorir-lo, no? I aquest programa d'Educa Esport és una eina essencial perquè això es pugui arribar a terme, que aquesta canalla, aquests nens i nenes, pues, puguin desenvolupar l'esport i en aquest cas el futbol.